D'acord amb tot això, les persones signants de la present declaració, responsables de la política lingüística dels nostres governs, instem el govern resultant de la recent convocatòria electoral perquè, sense demora i en una atmosfera d'entesa i consens amb les institucions de les nostres comunitats, faça passos efectius per incorporar a la seva agenda política un pla eficaç orientat al compliment dels deures de l'administració de l'Estat que té envers les llengües oficials diferents del castellà. És una tasca que no admet demora i per a la qual brindem, com hem fet sempre, la nostra col·laboració més resolta i la nostra contrastada voluntat d'acord.